per bo a la primera, ara sí. A veure, aquesta feina de manilles, a veure si són capaços d'anar aguantant aquest tronc. Tenim ja els 600 col·locats, torre entregirada, l'hauran de treballar i força. A veure si se va assentant aquesta torre sobre de les manilles, que ara comencen a ser una mica més còmodes. Baixen les escaletes i es queden les manilles soletes aquí dalt. Vinga, dosos a col·locar-se. De moment les manilles treballen bé. Aquest tronc de torre també és un tronc de torre molt solvent. Comencen ja a pujar l'aixecador, dosos col·locats, de moment la torre va bé. Entre girada, les manilles de moment treballant el just i necessari, comencen a fer ja algun canvi de peu les manilles, esperem que puguin aguantar, que no s'ensorrin. Atenció als castellers de Vilafranca, ja tenim l'aixecadora a dalt, l'aixecadora que anirà a carregar la torre de nau. Atenció, aixecadora col·locada, la torre va bé, les manilles van aguantant com poden, eh? Atenció als castellers de Vilafranca, ja tenim l'enxaneta a dalt per anar a carregar, torre de nau, amb forre i manilles, carregar. Carregada dels castellers de Vilafranca, comença la baixada, de moment va aguantant, de moment va aguantant. Atenció als verds, surt l'enxaneta, surt l'aixecadora, les manilles s'aguanten com poden el tronc, de moment peu endavant per tal de que no s'ensorrin el folre. Atenció, aquestes manilles estan al límit, van aguantant, surten dosos, ja la tenen, ja la tenen. La sisena torre de nou amb forre i manilles descarregada de la temporada. Els verds han completat la millor actuació de ronda de castells de Barcelona. Torre de nou descarregada, la sisena de l'any. Déu-n'hi-do com ha treballat les manilles, que cal dir-ho, avui les manilles s'han salvat aquesta torre de nou dels castellers de Vilafranca amb aquest folre solvent i també aquest tronc solvent dels castellers de Vilafranca. Torre de nou descarregada.